L'arribada d'aquest camió a la plaça de la Font del Lleó amb tres alzines és un dels últims passos que queden per culminar les obres de reurbanització d'aquest espai. Els treballs van començar el passat mes de gener i, tot i que estava previst que acabessin poc abans de la Festa Major, a mitjans d'octubre, diversos factors com les pluges han fet que l'obra s'hagi dilatat. Ara, però, ja hi ha una data i la plaça s'inaugurarà el 18 de novembre a les 12 del migdia. Inconvenients que fa de modificar el termini, doncs ara ja tenim un termini clar i anem flatxats com una bala a assolir com a termini el 18 de novembre, que serà el dia que inaugurarem la plaça de Lleó. 18 de novembre a les 12 del migdia. L'arribada de les tres alzines ha generat força expectació entre els vianants que passaven per la plaça per la seva gran alçada. Adaptar els forats per col·locar-les en els tres punts de la plaça serà una de les últimes tasques abans d'acabar els treballs definitivament. Els arbres es col·locaran davant del Museu Termàlia, del Balneari Broquetes i de l'Ajuntament. Les obres tenien un pressupost de 902.000 euros i es financen a mitges entre l'Ajuntament i la Llei de Barris. Els treballs han estat condicionats també pel seguiment arqueològic a causa de l'existència de restes romanes. La urbanització s'ha fet en base al projecte presentat pels estudis Volta Arquitectura i AR47. L'espai combina dos tipus de llambordes, les noves, que fan tot el perímetre de la plaça, i les antigues, que ocupen l'espai central.